El calci és un element molt abundant. Està present a moltes roques i minerals de l'escorça de la Terra, però també està present en el nostre cos, en el nostre esquelet, així també en l'esquelet de molts altres animals. En el nostre cas és un esquelet intern i sobretot té carbonat i fosfat de calci. Però anem a veure un exemple d'un esquelet extern de carbonat de calci. Som-hi? Anem cap a dintre. Som a les Pedreres de Girona. D'aquí se'n treien grans quantitats de carbonat de calci, la roca calcària, amb les quals es van construir les defenses ja en època dels romans, i també la nostra muralla de l'edat medieval. Encara avui en dia el carbonat de calci es fa servir majoritàriament per fer construccions, però també per altres aplicacions que ara veurem. L'altra aplicació que té el carbonat de calci és com a neutralitzador d'àcids. Per exemple, farem servir àcid clorhídric per demostrar la reacció entre aquest àcid i el carbonat de calci. Es forma diòxid de carboni, aigua i la sal corresponent. De vegades fins i tot el carbonat de calci permet substituir l'hidròxid de sodi en aplicacions industrials. Fixeu-vos que aquesta llosa on estem presenta fòssils. Fòssils en forma circular. S'anomena calcària numolítica i és anomenada també comercialment com a pedra de Girona. Anem a veure quin és l'efecte d'afegir unes gotes de clorhídric. Bé, es pot apreciar molt bé com hi ha el desprendiment d'un gas, que recordem que és el diòxid de carboni. A més, es forma aigua i aquesta aigua conté en dissolució la sal corresponent, en aquest cas anions clorur i cations calci. La roca calcària està formada per petits cristalls del mineral corresponent, la calcita. La calcita es presenta sota diferents formes, però n'hi ha una que té una propietat molt curiosa. Es tracta de l'espat d'Islàndia. L'espat d'Islàndia presenta l'efecte de la birefringència. Anem-ho a veure? Fixeu-vos què passa si poso el cristall damunt la fórmula del carbonat de calci. Es produeixen dues imatges que es mouen. És com si aquest cristall tingués dos índexs de refracció. Aquest fenomen és causat per la anisotropia del cristall. De fet, entra un raig de llum i en surten dos, l'ordinari i l'extraordinari. Amb aquests exemples podríem pensar que el calci és un sòlid de color blanc, més o menys un sòlid cristal·lí. Però, és així? Anem a buscar al Google? Aquesta és la primera imatge que trobem pel calci. Un sòlid de color blanc. No seria d'estranyar que el calci que està contingut en aquests recipients també sigui un sòlid de color blanc, però es tracta d'un compost, no de l'element, que com veurem té un aspecte ben diferent. If I just pour them out so you can see. Calcium looks metallic, the calcium metal itself, because of the way the electrons behave in the solid. In fact, it's because it's a very good electrical conductor. El calci és un metall que reacciona amb aigua. És per aquest motiu que no el trobem a la natura en forma elemental, sinó formant compostos. Aquesta és la reacció que té amb aigua. Com veieu, es desprèn un gas, que és hidrogen, i a més es forma un hidròxid, l'hidròxid de calci. Anem ara a veure un anunci on es parla del calci? ¿De qué me proteges, pedigrí cachorro? ¿De los intrusos? ¿De la oscuridad? ¿De los monstruos? Ayúdame a crecer sana y fuerte. Dame pedigrí cachorro con calcio y fósforo. Pedigrí, imposible no quererlos. Y de las pesadillas. Ja ho veieu, no són el mateix les sals de calci que el calci elemental. No se us acudeixi donar calci elemental a la vostra mascota. Fins la propera, amics.